M'és especialment grat presentar-vos el número 2 de la candidatura de Tarragona. Ell és un treballador rigorós i incansable, un rapidenc que compta amb l'estimació de tota la gent de les Terres de l'Ebre, i s'ho dic jo, que tinc família allà a la Ràpita. Compromès en la transformació del territori, que, amb tota raó, sovint se sent menys tingut. Les lluites per la defensa de l'Ebre, contra la sobreexplotació nuclear, denunciant la manca d'infraestructures, que sí, a tot arreu, són a tot Catalunya, són deficitàries, allà són extraordinàriament deficitàries, han donat sentit al seu compromís polític. Perfectament conscient que mentre estem a l'Estat espanyol, aquests problemes no tindran una solució satisfactòria. Enginyer industrial de professió, ha estat delegat del govern de Catalunya a les Terres de l'Ebre i també ha estat regidor i alcalde del seu poble. La Ràpita, ja s'ha dit que era de la Ràpita. Actualment és secretari general adjunt d'Esquerra Republicana de Catalunya. Ell és el Lluís Salvadó. Bona nit, bona tarda a tothom. Jo us volia anar a feina, però després del xou que mos ha apuntat el Joan Reig, ja no sé si em prendreu en sèrio. Ara fiqueu sèrio que us vaig demanar feina. Mos queden 3 dies de feina. Mos queden demà, que és campanya electoral, però que ningú es pensi que el dissabte se pot fer festa. Dissabte i diumenge a rascar fins a l'últim vot. Jo quan vam començar aquest procés electoral, ara fa un mes, allò quan començàvem la precampanya, un dia el nostre president, l'Oriol Junqueras, va fer una roda de premsa i va anunciar que Esquerra Republicana volíem i que seríem la segona força política el dia 25 de novembre. I molts dels que sentien aquella roda de premsa ens van mirar de reull, alguns en una mitja rialla, allò enmig fotent-se, i els altres allò en cara de pena, els més considerats en cara de pena. Avui, després pràcticament d'un mes, aquells que feien la mitja rialla estan fent cara de pena i aquells que feien cara de pena ja tenen un somriure d'orella a orella. I la veritat és que després d'aquestes setmanes, d'aquests dies intensos que hem tingut l'oportunitat de que l'Oriol ha anat sortint pels mitjans de comunicació, en entrevistes, en algun debat, pocs, perquè algun no ens ha deixat ni anar-hi, sabeu que ja us ho feia massa temor, després de que... L'oportunitat que l'Oriol ha anat explicant les nostres propostes, les nostres alternatives, propostes que per una banda van adreçades a configurar una gran majoria de partits, una gran majoria també social per avançar cap a la República de Catalunya per una banda, i per altra banda propostes que van encaminades des de la serietat, des del rigor, des de la solvència i des de l'educació que el caracteritza, propostes per a crear una alternativa de govern en l'econòmic i en el social a les polítiques que Convergència i Unió ha vingut desplegant durant aquests 2 últims anys des del govern de Catalunya. I després d'aquestes setmanes, les últimes enquestes, l'últim cap de setmana, ja ens posàvem pràcticament a totes, o bé en segona posició o bé en tercera posició, pràcticament a tocar i batallant per esdevenir la segona força política del futur Parlament de Catalunya. Segurament en aquests moments ens estem jugant la segona força política en el Partit Popular, després que el senyor Navarro, per voluntat i per mèrits propis, ha acabat sortint de la carretera. Queden 3 dies de feina, us recordo, 3 dies de feina, fins a les 8 de la tarda del proper diumenge per anar acabant de convèncer a tots aquells indecisos que encara queden. I aquells que coneguéssiu indecisos a la vostra escala de veïns, als vostres municipis, si no els convenceu vosaltres mateixos, feu que escoltin els Junqueras i de ben segur acabaran convençuts que han de votar Esquerra Republicana de Catalunya. Ens queda molta feina a fer. Feu 3 dies de feina, rasquem tots els vots i hem de guanyar el Partit Popular. Estem a punt de fer història, estem a punt de ser la segona força política del nostre país. Escolteu, aquestes eleccions van de crisi econòmica, van de crisi social i van d'independència, van de 2 coses. Van de gent que està patint i que està patint moltíssim i van de la possibilitat de crear un futur millor a partir d'un estat propi. Van, en definitiva, de problemes i van de solucions. I alguns des de la dreta, aquests últims anys, des de Convergència i Unió i des del Partit Popular, agafadets a la mà,
Ens han dit que la solució als nostres problemes se trobava aplicant retallades socials. I tant de bo que les han anat aplicant. I han anat retallant el nostre estat del benestar, i han anat retallant la nostra sanitat pública, i han anat retallant la nostra educació pública, i han anat retallant les nostres universitats, i han retallat el poder adquisitiu de les classes mitjanes i de les classes populars, pujant els impostos, pujant l'IRPF, pujant l'IVA, incorporant nous impostos com l'euro per recepta. I com heu vist, ja estem fora de la crisi. Ja s'ha acabat l'atur, ja s'ha acabat els problemes financers que tenia el govern de la Generalitat, i ja ho tenim tot arreglat. Després de 2 anys, Convergència i Unió va agafar un país en crisi i avui ha deixat un país trinxat. Va agafar un país on ens van prometre que reduirien l'atur a la meitat en 2 anys i en aquests moments tenim 120.000 aturats més. Van agafar un govern de la Generalitat en una situació complicada, en un endeutament important, i en aquests moments han deixat un país rescatat en mans de Madrid, en mans del Montoro i en mans del Rajoy. Van agafar un país on hi havia la gent jove, més o menys, que anava intentant guanyar-se la vida, i avui 30.000 dels nostres joves han hagut de marxar de Catalunya perquè el nostre país no els oferia cap oportunitat ni una. Per altra banda, des de l'esquerra clàssica, des del Partit Socialista i fins i tot també des d'Iniciativa, s'ha donat com a resposta de no a les retallades, però no a cap retallada. I des d'Esquerra Republicana us venim intentant fer reflexions als companys de la resta de partits d'esquerres, que escolteu que tenim la caixa buida, que a Madrid hi ha uns senyors que ens van buidant cada dia la caixa del govern de la Generalitat, que no tenim prou recursos econòmics per a recuperar i per a refer l'estat del benestar i que alguna cosa hem de fer. Hem intentat buscar i trobar un nou sistema de finançament que solucioni els nostres problemes econòmics. Hem intentat arribar fins i tot a arribar a un acord que ens coincidís que el Consell Econòmic, ens han trobat una porta tancada, ens han trobat un no com una casa, i en aquests moments l'única via, l'única recepta, l'únic camí que ens queda és la independència. I els apel·lem a la gent d'Iniciativa i a la gent socialista que triem i que avancem junts també, ells conjuntament, els altres que ja s'han sumat al carro cap a la independència. I uns, els socialistes, en lloc d'afrontar el problema, en lloc de resoldre el problema, ens proposen de fer una comissió. D'allò, diu, solucionem el problema o ens reunim. El senyor Navarro ha creat una comissió i diu que ha convocat el Bono, el Rodríguez Ibarra, el Pepe Borrell i el Marcelino Iglesias, que l'altre dia també es va apuntar a la festa. I es veu que estan intentant-nos convèncer, a veure si algú vol passar-se en això del federalisme, estan trobant algú per Madrid, encara que sigui, per poder-lo portar als seus mítings i ensenyar-lo, que ja aneu veient, que cada vegada que en porten un, us ho fot un escàndol. Diu que es van reunint i que es reuneixin a València. Les nostres fonts d'informació diuen que s'estan reunint a València i concretament allà a la Lluna de València. Vosaltres, l'Herrera, diu que encara no ho sap. Diu que la pregunta més important que avui tenim els catalans i les catalanes damunt de la taula, diu que encara no té resposta. Encara no sap respondre, encara no sap si vol ser independent com el Junqueras, si vol ser interindependent com el Mas, si vol ser confederalista com el senyor Duran i Lleida, si vol ser federalista com el Navarro, o si vol ser humano com els de l'Escut. Diu que no ho sap, que encara no ho té clar. I en definitiva, des d'Esquerra Republicana li anem dient que se'n vagi al racó de pensar i quan tingui la resposta que llavors se presenta per a president de la Generalitat de Catalunya. Republicana tenim molt clar que quan hi ha una situació de crisi, quan cauen els ingressos, quan les famílies no tenen ingressos, les empreses no tenen ingressos, quan la Generalitat no té ingressos, el que s'ha de fer és retallar. I s'ha de retallar i de valent. I des d'Esquerra Republicana tenim clar que s'ha de retallar l'espoli fiscal, que s'ha de retallar l'espoli social, que s'ha de retallar els ministeris que des de Madrid ja no tenen competències perquè es van transferir a les comunitats autònomes, tenim clar que s'ha de retallar el Senat, que s'han de retallar el Tribunal Constitucional, que s'han de retallar els AVEs, que s'han de retallar els pressupostos de l'exèrcit i tantes coses. Però des d'Esquerra Republicana també tenim molt clar des de fa 81 anys que ni el PP ni el PSOE tenen cap intenció de retallar res de tot el que us ho proposem, que l'únic que tenen intenció i han vingut retallant és la dignitat nacional del nostre poble i és el nostre futur. I com tot això sabem que no ens ho arreglaran,
des d'Esquerra Republicana ja plantegem directament que el que hem de fer i l'única cosa que podem proposar i decidir els catalans de retallar és el mapa d'Espanya i separar-nos i aconseguir un estat propi, aconseguir un estat lliure, independent, un estat sobirà i un estat europeu, per si al Mas no li quedava clar que és el que volíem. Independent, sobirà, lliure i europeu. I tal com han fet tants i tants estats en anterioritat, durant el segle XX, sabeu que durant 27 estats han aconseguit la seva independència, fent ús de la democràcia, del principi de la radicalitat democràtica des de la legitimitat que ens dona el dret a decidir i la voluntat dels pobles. I així ho reconeixen les Corts Internacionals, que damunt de la democràcia, damunt de la voluntat d'un poble, no hi ha ni lleis ni constitucions, que, per molt espanyoles que siguin, que ho puguen aturar. I des d'Esquerra ens presentem en aquestes eleccions amb el compromís de fer tot allò que estigui a les nostres mans per aconseguir la independència del nostre país per al 2014. I no posem cap condició, cap ni una, com fan altres, com fa el senyor Mas, que diu que avançarà cap a la independència si trau, només si trau, la majoria absoluta. Esquerra Republicana, assumim el compromís que només que traguéssim un sol diputat, ens trencarem la cara i ens deixarem la pell per aconseguir la independència del nostre país, perquè en aquests moments hi ha una majoria social a Catalunya que ha pres la decisió de que hem d'esdevenir un futur estat d'Europa. Un estat, una república catalana, com la va somiar el president Macià, una Catalunya lliure, una Catalunya socialment justa, econòmicament pròspera i espiritualment gloriosa. I deixeu-me dir també, per anar acabant, que des d'Esquerra Republicana estem molt contents, il·lusionats, feliços que molts i molts de milions de ciutadans del nostre país hagin fet un pas endavant i s'hagin sumat al nostre projecte. I també estem feliços que altres partits s'estiguin aproximant a les nostres tesis. Però també us hem de dir que volem anar a dormir en un ull tancat i en l'altre obert, perquè no ens acabem de refiar de certs socis que ens volen acompanyar i esperem que ens acompanyen en aquest camí. Especialment escèptics estem d'aquells que no van anar a la manifestació i que el dia després van dir que havien anat en espírit i després han acabat fent de mesies, com comentava l'amic Joan Reig. I no ens fiem per multitud de motius, però sobretot perquè el dia 10 de setembre Convergència i Unió i el Partit Popular tenien pactes de sang, pactes de ferro a pràcticament totes les institucions del nostre país i també de l'estat espanyol. Com bé sabeu, Convergència i Unió ha donat suport, el senyor Duran i Lleida concretament, al senyor Rajoy a Madrid durant l'últim any. I la senyora Sánchez Camacho ha donat suport al senyor Mas durant els últims dos anys des del Parlament de Catalunya al govern de la Generalitat. I estan governant junts la Diputació de Barcelona, els quatre consells comarcals de les Terres de l'Ebre, l'Ajuntament de Reus, l'Ajuntament de Castelldefels i tants altres ajuntaments. I la gent de bona fe, que segurament sou tots els que ens acompanyeu, pensareu que si el dia 12 de setembre us va caure aquell sant que tenen al capçal del llit i van abraçar la fe de l'independentisme, gent coherent i conseqüent trencarien tots aquests pactes que tenien en el Partit Popular. Us suposo que si no hi ha hagut un canvi d'última hora mentre baixava de Barcelona cap aquí, avui encara mantenen tots i cadascun dels pactes entre els dos partits i mentre aquesta campanya electoral en la mà esquerra fan veure que s'estan barallant, en la mà dreta continuen agafadets a la mà i mantenint tots i cadascun dels pactes a totes les administracions del nostre país. I abans d'ahir el senyor Mas anunciava als mitjans de comunicació que no es tornaria a equivocar, que no tornaria a pactar altra vegada en el Partit Popular. Impossible que pacten altra vegada en el Partit Popular, perquè ja els té tots fets els pactes, ja ha pactat a tot arreu, el que ha de fer és trencar els pactes que ja té i donar una prova de vida, una prova de fe, una prova de sinceritat. Esquerra Republicana i la gent de Catalunya sí hem de tindre molt clar i hem de tindre molt present que per a aquest projecte, que per a aquesta il·lusió que anem a emprendre, que en aquest projecte esperançador podem confiar sobretot, sobretot i possiblement només en les nostres forces i en els diputats i diputades que sortiran elegits per a la nostra coalició. Unes eleccions que seran històriques, com bé sabeu, unes eleccions de les quals ens juguem el futur del país i tenim damunt de la taula la possibilitat d'aconseguir l'estat propi. Des d'Esquerra Republicana farem tot allò possible perquè així sigui. I des d'Esquerra Republicana volem apel·lar a tothom, sobretot als independentistes, que ningú se quedi a casa el dia 25 de novembre, que tothom vagi a votar. I també volem apel·lar que cap vot independentista acabi tirat a la basura i sobretot també volem apel·lar que cap vot d'esquerres servisca per a continuar avalant les polítiques socials, les retallades socials que ha vingut aplicant Convergència i Unió durant aquests dos últims anys. Des d'Esquerra Republicana garantim que el 100% dels nostres diputats,
El dia que toque votarem tots independència i no s'equivocarà ni un. I que el dia que toque, cada dia que toque, votarem justícia social. Escolteu, en aquests moments ens està passant per davant de les nostres generacions, que en aquests moments tenim la responsabilitat de tirar endavant aquest país, el tren de la història. Un tren que a Catalunya feia 300 anys que estava esperant que passés. Un tren que, sobretot, gent que durant aquests 300 anys s'ha estat deixant la pell perquè Catalunya continués sent un país viu, que la nostra llengua es mantingués viva, que la nostra identitat es mantingués viva i que la nostra cultura es mantingués viva. Per responsabilitat, en tota aquesta gent que es va deixar la pell i va deixar la vida en moltes ocasions, tenim l'obligació de pujar al tren, arribar a l'última estació i no deixar-lo passar de llarg. Però sobretot per responsabilitat en les futures generacions, per responsabilitat en els nostres fills, tenim l'obligació de fer el camí i d'arribar a l'última estació, perquè anem a construir un nou país, anem a construir un nou país per a tothom, un país més just, un país més lliure i un país que doni oportunitats de futur, un país que oportunitats de vida als 30.000 joves que han hagut de marxar de Catalunya perquè el nostre país no els donava cap oportunitat. Moltes gràcies.